Seguim amb aquesta marató de 69 hores de música en català per celebrar els 18 anys del programa Cops i Flames, aquest que estàvem escoltant ara. Jota, que me podeu acompanyar, és molt fàcil, llavors ho ha de fer 1, 2, 3, però segurament no ho podrà fer perquè està sempre en la càmera ell és així de cinematogràfic, però bueno, podem fer-ho, i vaig a que fa 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Som de sang ben catalana, som de la terra de l'Ebre, som de sang ben catalana, però els consellers i els ministres us volen matar de ganes. I agafarem una miqueta d'aigua, que no és del delta de l'Ebre, però és dels Pirineus, de Bèric. Que bona que és l'aigua. No ens arriben subvencions, ni trens a les estacions, no ens arriben subvencions. Només crues parcs eòlics, nuclears i camps de golf. Només crues camps eòlics, nuclears i camps de golf. Fem les palmes tots com a locos i fem 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja de delta de Peñamera, de Morella, fem que es catedral, l'homo i el namament, que des de la terra som d'aquí la contra, gent del delta de Peña, el centres la corrent, gent del delta de Peña, de Naval, de Morella, fem que es catedral, l'homo i el namament, que es quatre de capa, promoció la soler, gent del delta de Peña, el centres la corrent. Moltes gràcies. passejar una mica per la Ribera, és on anem baixant més cap al País Valencià, ja anem cap a les comarques meridionals. I a les comarques meridionals trobem un grup molt innovador que jo quasi bé no puc classificar i que és la mateixa ciutat d'un tal Oví de Montllor. Fem un tema que és el tercer tall del disc, que és Licantropia. Molt bé, doncs companys, com vulgueu. Sentiràs por del fons del bosc, seràs presa dels meus sorols. Escapa de mi, no podràs, vull veure de la teva sang. Jo sóc la bèstia que no